Són gairebé les 11 i 10 del matí i ara ja és temps per comentar l'actualitat amb la mirada d'Alícia Gamundi. Què tal, Alícia? Bé, anar fent, eh? Avui ja he tingut temps d'estar d'anar al mercat, veure com estava l'ambientillo... Sí? Bé, sí. Vols de comentaris de la gent? Sí, perquè jo crec que el mercat és una altra manera d'anar a comprar, no? No has de portar pressa, has de portar tranquil·litat i fas molt de... sociabilitzes molt al mercat. A mi m'agrada molt el mercat. Jo trobo que hauríem de fer este programa des del mercat. Ah, doncs també. De tant en tant, un dia al mercat d'Amposta, el de Tortosa, el de Flix... Sí. Estaria bé. Mercats guapos, a més, tenim un territori de mercat, que són els més bonics. A veure què se copsa en l'ambient. Una de les notícies que pot afectar, jo crec que per a bé, no? a la gent, és esta proposta de la consellera de Salut en un pla de reforma i transformació de l'administració catalana i on se vol eliminar la cita prèvia abans d'un any. De fet, és el que tenim en la portada del periòdico d'enguany, aquí la tenim. Catalunya eliminarà la cita prèvia abans d'un any. La Generalitat aprovarà una llei per garantir el dret d'atenció presencial en qualsevol tràmit administratiu sense necessitat de sol·licitar una data. La setmana passada sabien que la consellera volia fer que almenys en 48 hores et poguessin atendre un metge a un CAP. Sí. Jo crec que això serà complicat, però vaja, almenys la intenció està. Jo crec que és, i perdonareu, una mesura completament populista i que no va enlloc. Cita prèvia en totes les administracions, als ajuntaments, a la Generalitat, a les diputacions, en totes les administracions, però centrem-nos en el que jo conec més, la cita prèvia en CAPs, perquè ja van anunciar que en 48 hores d'antelació potser es pogués fer, però sense cita prèvia, a veure, mirem un metge o una metgessa del CAP. Un metge o una metgessa del CAP, els estudis diuen que ha de tindre sobre, per anar bé, 1.200 usuaris. Això és el que diuen els estudis. Avui en dia tenen 1.300 d'usuaris. Però què passa? Passa el mateix que a les escoles, que es fa una llei, però després se fan moltes trampes o no es pot complir la llei. O no es fiquen els diners que tocarien. Que és més. Què passa? Als CAPs comença un metge o una metgessa amb 1.300 de cupo, que és l'assignat avui en dia, i què passa? Que al cap de 2 o 3 mesos ja en té 1.500. Per què? Perquè ve molta gent de fora i han d'obrir cupo, no els hi toca de remei, s'ha d'assumir tot això. Però no augmentem personal, sinó que augmentem cupo. A les escoles què passa? Ràtios de 20, sí senyor, comencem amb ràtios de 20. Però al cap d'un mes, 2 o 3, ja en tenim 25, perquè ve molta gent i s'ha d'assumir. I la realitat és aquesta, no n'hi ha d'altra. Llavors, què passa? Un metge o una metgessa, quan està al seu cap, què ha de fer? És que jo em sembla Mr. Gadget, no? Hem de tindre un munt de braços i de caps. Ha de fer les visites que li toquen de cupo, però també ha d'atendre les visites telefòniques. Però també ha d'atendre les visites domiciliaris. I damunt, si vas per la tarda, al CAP, com no hi ha cupo d'urgències vol dir que hi ha un metge o una metgessa només dedicada per a urgències. Com no n'hi ha, el metge que està fent les visites de cupo ha de fer el que ells diuen incidències, que les incidències no són res més que urgències. Diguem-li pel nom que pertoca. I una urgència vol dir ja. Per què no posen metge o metgessa d'urgències? El correcte no és anar directament al CAP, a l'hospital, o a l'Hospital de Mora, o sigui a l'Hospital Verge de la Cinta. El correcte és anar al CAP quan tu tens una urgència, i de l'urgència et deriven a l'hospital, si convé, per no col·lapsar els hospitals. Llavors, què passa? Que tu te trobes que de tarda vas a treballar, metge o metgessa, vas a treballar i has de fer les visites telefòniques, has d'atendre els que t'han vingut de cupo, que han de ser 28, però que acaben sent 31 o acaben sent moltes vegades 40 persones. Què passa? Quan tu vas d'urgència, com no hi ha metge d'urgència o metgessa d'urgència, potser arribes a les 2:30 de la tarda i resulta que fins a les 7 de la tarda no et visiten. I és una urgència. I ara me diuen a mi que volen fer visites sense cita prèvia, però si és que hem d'arreglar tot el berenjenal que hi ha avui en dia,
L'hem d'arribar. Clar, ara la gent diu, és que arribes a la visita mèdica i no hi ha ningú. Clar, és que no hi ha ningú, és que aquella persona, aquell metge o aquella metgessa, també està tenent les visites telefòniques, aquestes visites que jo no he entès mai. Jo entenc una visita telefònica si has de fer un seguiment d'una analítica i li has de dir, mira, escolta, continua prenent la pastilleta esta o, escolta, augmenta en compte de 0,75, pren-te-la de 100. Això ho entendria. Però jo les visites telefòniques no les entenc per a una altra cosa. Si no sé, clar, també hem de fer mal als crònics, que d'això no n'he parlat. O sigui, una persona que té, jo què sé, hipertiroidisme o una persona que té colesterol o que té àcid úric, se li ha de fer un seguiment. O sigui, és una olla barrejada i ara me trobo en esta mesura, per a mi populista totalment, de dir, uf, ara no farem cita prèvia. Com ho farem? Com ho faràs, estes metges o metgesses? Com treballaran? Després, una altra cosa que alenteix molt la sanitat és que tu escrius que tens tal, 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 i visita l'infermera, no el metge. En l'infermera. I l'infermera és qui decideix si passes al metge o no, quan moltes vegades no caldria fer este pas perquè has d'anar directament al metge. Ja es veu, almenys, cadascú té el coneixement prou suficient per a saber si la seva visita és d'infermera o de metge. Jo, si tinc un tap, no cridaré al metge. Jo, si tinc un tap, m'he de dir a l'infermera. Un metge no sap llevar taps. I una infermera en sap molt, o un infermer. I si he d'anar perquè em fa mal en aquests moments, jo què sé, aquí tinc un dolor que se me'n va per aquí detrás, doncs jo crec que es visita de metge o metgessa. Molt malament, funcionem molt malament, la salut funciona malament. Després no em vull ni imaginar anar a una delegació de govern o anar a un ajuntament sense cita prèvia. No m'ho vull ni imaginar. A veure, hem d'anar ordenats i coordinats. El que passa és que sí, el que hem de fer és, el que tu has dit en un principi, invertir molt més diners en tot, sobretot el que és sanitat, educació i serveis. Hem d'invertir més diners i hem de seduir més gent perquè treballi a l'administració i menys, potser, càrrecs, tants de càrrecs alts i càrrecs mitjans, potser caldria molts menys càrrecs i molts més tècnics i molta més administrativa treballant, perquè al final és qui lleva les castanyes del foc. Fa uns dies volies parlar-me d'una treballadora social que ens s'ha deixat fa poc de temps. Precisament, parlant de serveis, com hem parlat ara, Anna Altadill Ardit, a mi sempre m'agrada dir els dos cognoms, no?, és una persona que ha treballat a l'Hospital de Jesús molts anys, va ser alumna meua, era d'aquelles noies amb els ulls oberts, amb ganes de saber i amb curiositat, una persona amb molt d'interès, i que després va fer treball social. I jo li volia fer avui un petit homenatge perquè sé que la gent de l'Ebre, no només la de Tortosa, sinó la gent de l'Ebre, la gent que ha passat per l'Hospital de Jesús i que ha tingut el servei d'Anna Altadill Ardit, crec que és d'agrair i m'ho agrairà, que tinc un record per a ella, per la seva capacitat de fer la seva gran responsabilitat i la seva, sobretot, el caràcter que tenia, un caràcter amable, un caràcter afable, un caràcter inquiet, era una persona molt inquieta, i crec que avui bé es mereixia un gran record dels ebrencs i les ebrenques cap a ella. I tant que sí. I cap a, sobretot, també una abraçada molt forta cap a la seva família. Jo he treballat molts anys amb la seva germana, amb Maria Josep, i una gran persona. És que són una família nombrosa, és una família molt generosa, d'aquestes que jo crec que les famílies nombroses estem acostumades a ajudar-nos molt, perquè clar, sempre hi ha tanta gent allí que t'has d'ajudar la força. Jo crec que realment som filles de família nombrosa i realment una abraçada molt forta per a tota la família. Si et sembla, avancem en altres temes de caràcter, bé, de l'interès de la gent del carrer, no? Perquè vols parlar-me de que
Bé, al final no tancarà una botiga d'esports aquí de Tortosa. Bueno, fa uns dies ja vam parlar bastament el tancament del Viena al Mercat del Peix. Deixava un forat, especialment a partir d'una miqueta de vida els diumenges a la tarda, que està tot tancat, no? Però, bueno, almenys hi ha una botiga que no tancarà, finalment. Bueno, pues mira, estos són dels comentaris de carrer, de mercat, de WhatsApp, que la gent te va dient, la tancada del Viena, és que tanquen el Viena. I la gent aquí mos deixem Tortosa verda. Ah, però tanquen el Viena, perquè els tortos... Bueno, pues anem-hi. I ara me va donar una gran alegria perquè no tanca Interesport Adam. I em va donar una alegria gran, però us diré per què. No la botiga en si, perquè Interesport és Merche Adam, bueno, Merche Chavarria, Adam no ho era Merche Chavarria, és tot un comerç de tota la vida de Tortosa, i quan tanca un comerç de tota la vida d'una ciutat, més igual de qualsevol poble, sembla que t'arrenquen una miqueta de cor. I al no tancar, penso que també m'ho recordarà més en esta Merche que s'ho mereix, que tota la vida va estar, des dels 14 o 15 anys o 16, va estar a la botiga, primer al carrer Llonja, venent espardenyes i després de les Victòria, famoses, i després van muntar esta gran botiga. Jo ho agraeixo, que això tingui continuïtat, perquè són d'estes botigues que et sap mal, no? Les botigues de tota la vida, diràs, te sap mal que tanque un comerç com pugui ser Viena, que molt bé. Sí. Però quan és una botiga d'estes que estàs acostumat a un poble, anar tota la vida, a la Pepeta, ui, diràs que han quedat dolent més, eh? Sí, no? I és una llàstima perquè el petit comerç s'està perdent, malauradament. Però llavors, pels Facebooks, tothom, Tortosa no val res, ho deixem perdre tot. No ens equivoquéssim, som nosaltres, els que hem d'anar a consumir el comerç, som nosaltres els que fem perdre o fem que no es perdi aquest comerç. Quan comprem per internet, perquè és molt fàcil comprar des del sofà, quan és molt fàcil que ens ho porten a casa, som nosaltres els responsables, ni és l'Ajuntament, ni és les diputacions, som nosaltres els responsables de que aquest comerç subsistisca o no subsistisca, com? Dani? El pròxim dia que vinga l'alcalde de Tortosa, en aquest cas, t'hauré de convidar aquí perquè m'ajudes en les preguntes, perquè també hi ha queixes de que el pont està fosc des de fa massa temps. Sí. I tu mires aquests grups de WhatsApp, de Facebook, etcètera, que hi ha dels diferents pobles, o en aquest cas de Tortosa, no? I sempre es queixen que la ciutat està fosca, que hi ha barris que hi ha carrers que no tenen llum, etcètera, etcètera. Altaveu. Aquí hi ha dos factors. Un, primer, ens hem d'acostumar a que tindrem menys llum pels carrers, perquè la Comunitat Europea mana una llum, en concret, de LED, i ha de ser aquella. I nosaltres, com tenim molta llum durant el dia, quan ve la nit també volem llum. I estem acostumats a molta llum. No com els països nòrdics, que estan acostumats a una llumeta tènue i vas pels aquells carrers. Però, clar, per l'altra part, la llum ens dona seguretat, sobretot a les dones, sempre ho he dit, ens dona molta seguretat. I per l'altra part, el problema del pont. Al pont no hi ha llums perquè van robar els LEDs. Canvia'ls. Valen diners. És un servei que la gent ho demanem. És un servei que la gent demanem que el pont tingui llum, perquè a més, i us diré més, i les dones demanem llum, perquè les dones, jo suposo que els homes potser també, no ho sé, però les dones ens fan molta por anar als llocs sense llum. I el pont ha d'haver llum. Després també ha d'haver llum, per què? Perquè vosaltres sabeu que les juntes de dilatació són les que són al pont i suposo que han de ser així. I què passa? Que pots entrompeixar amb molta facilitat una persona gran, sobretot que no s'hi vegi, pot entrompeixar amb molta facilitat. Per què? Per què van llevar les faroles del pont, que eren molt boniques? Ho he dit 50 vegades, però ara ja està fet. No se'n destan aquelles faroles. I ja està fet. Doncs bé, és un dels grans misteris de Tortosa. On estan les faroles que han llevat antigues de Tortosa, doncs bé, tornem a posar els leds. Que ens hem de gastar diners, mala sort, això és com el tor del Win, més o sense estar. Doncs bé, encara no està. 20.000 euros, doncs mala sort. Esta setmana ningú t'ha fet cas? Continua igual. No m'han dit res. Si no m'han dit res és que no ho han arreglat, perquè si no m'haguessin dit, Alicia, ho han arreglat.
Doncs bé, les llums del pont s'han d'arreglar. S'han d'arreglar per donar-nos seguretat a l'hora de caminar i seguretat a l'hora d'anar. Seguretat, diguem-hi, en quant a no poder caure i seguretat en quant a poder anar, no ho sé. És una cosa òbvia. També vols parlar sobre la gestió de la ràbia i la guerra. De fet, ahir feia un any del 7 d'octubre, era 7 d'octubre, de fet, i feia un any de l'inici d'aquest nou capítol en el que és la guerra al Pròxim Orient. Avui diferents portades de diaris, els líders europeus fan pinya amb Israel en l'aniversari del 7-O, Schulz, Macron, Starmer i Meloni alerten del repunt d'incidents antisemites, fotografia per l'acte a la sinagoga de Barcelona, la centenària comunitat israelita de Barcelona i altres entitats afins van commemorar al vespre el primer aniversari de la matança del 7-O a la sinagoga Maimònides de la capital catalana, que es va omplir. Però bé, me comentaves això, no? La gestió de la ràbia en temps de guerra. Clar, perquè jo, d'això m'ho va donar a pensar, anava jo pel carrer i una mare li deia a un fill, avui te quedaràs a l'habitació perquè no estic farta de no sé què, no sé quantos, castigat a l'habitació. Jo és que sempre parlo d'estos càstigs. Jo primera que no soc partida de castigar, però segona, estos càstigs de te n'adiràs a l'habitació o ara surt d'on estem nosaltres, del menjador, menjant i vés-te'n perquè estàs castigat, és d'alguna manera apartar el fill de lo que és lo cariño familiar, l'entorn familiar. Què passa? Tu què estàs, castigant o mal gestionant la ràbia que tu tens perquè ton fill o ta filla ha fet allò? Llavors jo penso que el que s'ha de fer precisament quan un crió se porta malament no és apartar-lo de lo que és el nucli de carinyo, el nucli d'estimació, sinó al revés, a arrimar-lo, calmar, i quan se calma, se parla. Això un dia em vaig parlar del racó de pensar. El racó de pensar no es va per a deixar el crió allí en una cadira. Cal pensar un crió. És per a sentar-te tu i xerrar què ha passat, perquè has fet això, què t'ha passat dins de tu perquè hagués reaccionat així, no? I llavors, clar, me va donar a pensar que aquestes males gestions de la ràbia, tant meua com la mala gestió que li faig fer al crió quan l'envio tot sol a una habitació, perquè quan este crió se'n va castigat a l'habitació tot sol, el que fa és tindre més ràbia. Plora i té ràbia. I llavors no aprenem a gestionar res. En canvi, si jo l'arrimo al nucli familiar, que és el que l'estima i és el que té seguretat, és el seu referent, és el que té seguretat, i jo li dono carinyo, tinc paciència, que li passi el plor, que té tot el dret de plorar, té tot el dret de patalejar, que li passi, i llavors xarro i l'arrimo pa camí, què estic ensenyant a aquest xiquet o xiquet? Estic ensenyant a gestionar la seva pròpia ràbia. Com de la vegada estic gestionant la meva, que també és difícil, eh? Què passa? Què em dona a pensar això? Que si eduquéssim en tots els entorns, en tots els nuclis familiars, eduquéssim aquesta estimació i eduquéssim aquesta ràbia, sobretot molt l'estimació també, que arribaríem a una societat adulta que no tindria ganes de fer guerres. Sé que parlo de molta utopia. Però ens podríem estalviar el que estem veient aquests dies. Les grans realitats moltes vegades venen de coses utòpiques, de coses somiades, no? I llavors ens estalviaríem, perquè jo crec que aquí, a veure, Netanyahu, quin objectiu té en aquesta guerra? Eliminar el poble palestí que no existeix, què? O estar ell sempre damunt, perquè el dia que no estigui damunt potser el tancarà a la presó per 3 o 4 coses que ha fet, o moltes més. Està encausat per diversos casos de corrupció, etc. Què està? S'està salvant a ell mateix en aquesta guerra? Déu-n'hi-do. Vol eliminar el poble palestí? Déu-n'hi-do. Els altres? Ai, a l'Iran, no? Els altres, què? Els altres, què? Què volen fer, els altres? Els altres, què volien fer en l'atemptat? Potser és que estan ja tantes vegades represaliats que al final han explotat, però clar, si tu penses en sentit comú, dius, ep, intentem arribar
Però, clar, això és una educació des de petits, no hi ha altre remei, no hi ha, és que no hi ha altre, no hi ha altre remei. Bé, és complicat. Si molt de cas, complicat. Repassem algunes altres portades ja ràpidament per acabar, perquè ja són les 11 i 29 minuts del matí. Tenim, en el cas del diari Ara, que se fan ressò de la mort de Neeskens, el migcampista holandès de 73 anys, va fer història jugant 140 partits com a blaugrana. D'altra banda, avui comença el debat de política general. Salvador Illa posa a prova la seva majoria parlamentària. En el cas del diari El País, el 57% dels espanyols creu que hi ha massa immigrants. És una enquesta de 40 dB. El 57, diu? 57%. Si vols, te llegeixo els destacats, els enquestats pensen que hi ha un 30% d'estrangers, més del doble que la dada real. La majoria té una bona experiència amb els immigrants, però creix la inquietud pública. I diu que 3 de cada 4 associen el fenomen a valors negatius com la inseguretat. No sé què en penses, no sé, igual t'agafarà una mica en fred, però... Lo de la immigració és una cosa tan difícil, tan difícil, tan difícil. Per un costat, a veure, la immigració no ve perquè se'n vaia del seu país, perquè digue, me voy de turismo y vacaciones, ve per unes necessitats en concret. Però sí que penso que hi ha d'haver un control. Això jo hi estic convençudíssima, que ha d'haver un control, perquè què passa? Que paguen justos per pecadors. La gent, bona gent, que ve a treballar i que a més mos està llevant les castanyes del foc de moltes coses, com pugui ser cuidar les nostres persones grans, com pugui ser els treballs al camp, com pugui ser molts de treballs que no volen fer aquí ningú, i després està aquesta immigració que ve, que fa mal, que clar, pues, és el que et dic, paguen justos per pecadors, perquè llavors globalitzem. Mira, la saviesa et diu que mai en la vida pots dir tots, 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 o mai, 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 o sempre, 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 no ho pots dir. I aquí és un cas que és molt acurat i que no s'ha de dir tots els immigrants són dolents o tots els immigrants venen a fer mal, ni molt menys. Ens venen a ajudar molt. Però ha de ser controlada, evidentment. Evidentment ha de ser controlat. I en tot el que estem fent en tot el que és els ajuntaments, de donar en qualsevol paper, en qualsevol, el padró, ha de ser controlat. Ha de ser controlat. Ja en vaig parlar l'any passat de tot això i s'ha de controlar, perquè si no és quan ve este desgavell que no saps per on van les coses, és quan la gent globalitza i tot ho posa al mateix sac. Bé, i ràpidament al diari El Mundo, l'audiència recorda Juan Guerra blindar la investigació a Begoña Gómez, també diu que el ministre, diu sobre el ministre Cuerpo, el ministre d'Economia, has de renunciar, necessito la teua plaça per altra persona, a la consellera del Banc d'Espanya. I també encara continuen en la investigació oberta contra el fals periodista Pablo González, que va informar a Rússia de col·laboradors de la intel·ligència dels Estats Units a l'Europa de l'Est, una investigació de l'excorresponsal del diari El Mundo, Xavier Colás, que bé, aquests dies pues bé, porta una mica de rebombari. Recordem, Pablo González és este periodista en doble nacionalitat, que en teoria no es pot tindre doble nacionalitat espanyola i russa, però bé, la té, o la tenia, no ho sé, i que va estar 2 anys tancat a una presó de Polònia, acusat de ser espia, i que va ser alliberat en aquest intercanvi de presoners que va haver a l'agost, bé, i va ser rebut pel mateix Vladimir Putin a Moscou. Per tant, vaja, fa una miqueta de pudor tot plegat. Bé, Alicia, ens retrobem la setmana que ve, te preguntaré a veure si t'han dit alguna cosa dels torns del WIN. Ah, a veure si m'ho han dit, no ho he preguntat. Bueno, és que tampoc m'ha dit ningú res aquesta setmana, no ho sé. Vaja, igual ho han arreglat. Igual te trobes la gent pel carrer i diu una... Bueno, la gent te'n diu moltes de coses. El que passa és que aquí el que no pots fer és d'antena de tantes coses. Bé, si no ja ho preguntarem nosaltres.
Vinga. Gràcies, Alicia. Moltes gràcies. Nosaltres hi tornem demà, demà dimecres a la mateixa hora, amb l'entrevista a l'alcalde de Riba-roja d'Ebre, amb Antonio Suárez. A més, comentarem l'actualitat amb Miquel Castelló. Recorden que poden seguir informats a partir de les 3:30 de la tarda a l'informatiu amb Sílvia Alarcón i en tot moment i sempre actualitzats a canal21.cat. Que acaben de passar una bona jornada i que siguin feliços.